Castanya. I què li falta a la castellera? Les sabates. Quin color són? Grogues. Grogues, que sí? Una noia, baixant de la font del gat, una noia i un soldat. Pregunteu-li com es diu, Marieta, Marieta. Pregunteu-li com se diu, Marieta de l'Ullviu. Va, doncs la tornem a cantar. Vinga, va. Un, dos, tres, i... Baixant de la font del gat, una noia, baixant de la font del gat. Deixa'l, deixa'l. És Roi, deixant a seure la roba blava. Vinga, allà baixa la roba blava amb el Roi, que ho ha fet molt bé. Hola, Roi, estàs molt bé aquí. Paula, anem a la roba blava, va, mira. Ah, bueno, pues ya está. Tú por febra, va. Biel, Biel. Biel, vine a fer pipi. Eric, Udia. Sandra, posa l'Eric, Udia, fer pipi. Vine, Eric. Tens el teu Eric, allà. Au, vinga, doncs va. Vinga, anem caminant a veure què trobem, eh? Anem, anem, cap a dalt, cap a dalt. Vinga. Sofia, no corris, carinyo. Darrere, no, no, el cot, el dintre. Va, Jenny. Biel.
Compte amb les punxes, eh, Laia? Aixeca't, aixeca't, que no té importància, que el terra és tovet. Bruno? Sembla que no ha anat molt de la muntanya. Oh, que porta les botes. Anem, anem. Mira, portes unes botes molt xules. Ui. Hola. Se sent una mica, eh? Ai, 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 ai. Bueno, una mica, eh? Se sent? Fita. Escoltem, escoltem, escoltem. Aviam, fem silenci. Dentetes. Sabeu què no, és aquest arbre? És el pal. Aquest arbre és un castanyer. Oh, és un castanyer. Però vegades... Això és el que interessa a nosaltres. Aviam, aviam. Sí. I mira! Mira! Sí, també n'hi ha, eh? Sí. No. Qui les vol agafar? Punxen una miqueta, eh? Aviam. Mira! Sí, però això no és una clofolla, eh? Eric, vine! No, Eric, vine! Continuem, aviam si en veiem més. Qui la vol portar així, amb cura? Amb cura, eh? No doneguis la tarja, Guillem. A veure, mireu aquest arbre. Allà, mireu on és a dalt. On és a dalt de l'arbre, amunt? Allà, eh? Mireu com té allà les branques i les fulles, eh? Mola, mola. I això d'aquí, que rasca tant. Toqueu, que aquest any està ideal. Aquest arbre és un gegant, eh? Rasca una miqueta, eh? Mira, un ai, estem allà que rasca l'arbre aquí. Això d'aquí que rasca és el tronc. Qui sap dir tronc? Un ai. Tronc. El tronc, eh? Aviam, aviam, Mari Carmen, si arribem. A veure, a veure. Ivet, on vas? A veure. Ai, ai, falta algú. Ah, falta pues mira, vinc, vinc, vinc. A veure, a veure. Ah, ara sí, ara sí. A veure, no us desfeu, eh? No, sí. Guillem, sort que t'han deixat vindre. Sí, sí. Castanyes, castanyes. Vinga, que l'has de tenir què? Hem trobat castanyes? Sí o no? Sí. I clofolles. Mira, estan totes aquí. I fulles, hem trobat fulles. Què ens falta per trobar? Què falta? Les sabates. Les sabates. Però hem buscat allà la fulla ara que davant, si no les hem trobat, oi que no? No. Ara aviam, Ruth, escolta'm. Què? Anem a veure si trobem una altra fullaraca aquí al costat. Mira, jo crec que la Mari Carmen i jo podríem fer una exploració per aquí, per aquí aquest camí, o inclús per aquell que em sembla que és aquell, el que agafem normalment. Sí. Per aquí aquest turonet i ens aquí... Surten les flors i ja no volen les oranetes. Ja s'acosta l'hivern i els arbres tenen fred. I em poso un mocador al cap i agafo un cistell de palla. Faig un foc ben gran per torrar castanyes. I ja arriba la tardor, castanyes i castanyes. I arriba
la tardor. Castanyes per tothom. Ja arriba la tardor. Castanyes i castanyes. Ja arriba la tardor. Castanyes per tothom. Comprar pinyons i n'he fet un gran postre. Els he posat al forn. Mmm, que bons que són! Arriba la tardor, castanyes i castanyes. I arriba la tardor, castanyes per tothom. I arriba la tardor, castanyes i castanyes. I arriba la tardor, castanyes per tothom. Penjada al braç, la camisa li va petita, la falilla li fa campana, les sabates li fan gol, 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 gol! I el ballar sempre li així. Bravo! Són les sabates, eh? Va, ara us posarem això a les mans, vale? Mira, mira la Sara. I ho farem una mica així i heu de fregar les mans. I no us ho podeu ficar a la boca perquè mireu, està molt dolent. Si us ho mengeu no us agradarà. Ara us posarem una mica, vale? Fregueu així, així, eh? Va, vinga, Mari Carmen, no faig jo que tu. Si començo per posar-lo, no. Et ficarà molt. Mari, una maneta. Ja pots dir-ho. Va, una va, mira, jo va, sí, ja estan. Molt bé. Vinga, gente. Està mi cama. Vale, perfecte. Obre les cames. Ja està. Vinga, obre cames. Seu bé, seu bé. Jan, t'ho estàs passant, teta. Vinga. Quants falten? Dos? Vinga, noia. Sí, sí, Jan, ja s'acaba. Vinga, ara us portaré plàtan, cap aquí baix. I a l'Ecany, que no vol el formatxet? No, no. Dona mal. Ara portarem plata. Vinga. Què, Cany? Què passa? La majoria. Què passa, eh? Tota boca. Abril. Abril. On anem, Jan? A Casa Roc. Té calor. Va, pobre, mans. Estàs millor? Sí, Clàudia. Sabates li fan cloc-cloc i amb ballar sempre.
la venguda la caputxa per comprar un davantal blau, per anar a collir castanyes a Can Gat de Viladrau. El collir de les castanyes bé podria durar un mes, i hi hauria collidora que no tornaria més. El collir de les castanyes bé podria durar un any, i hi hauria collidora que no tornaria mai. Davant el blau, per anar a collir castanyes a Can Gat de Viladrau.